Des d'era Irau de Gestió Ambiental del Consell General d'Aran hem iniciat dos projectes. Un que Reciclos, que ja és mesi que l'hem instaurat en nucli de Viella en Mijaran. Així, al final, el que volem fomentar, el que volem potenciar de vera manera, és premiar a la gent que de veritat recicle. Jo des d'ací també vull animar, vull jo a crida de coratge, de ganes, a que s'implique més la gent. Així també, en aquest programa, com he dit, se premia la gent. Ara estem preparant un projecte col·laboratiu amb ADA, on vam emetre en marxa un guard urbà on els que són en aquesta associació d'unques puguen anar a terme i alta activitat. També se van emetre en marxa els tallers de jardineria en d'aeris que puguen haver xades de material en també a terme aquest petit projecte que jo pensi que és molt sostenible i que hi ha línia a seguir. També vull dir que en els reciclos passats s'han aconseguit SOS. Estan parlant d'atur de 900 euros en el Banc d'Aliments de la Val d'Aran. Agrair a la gent que col·labora en aquest programa i incentivar a que hi hagi més gent en els propers mesos que poden vir. Això és una campanya que ha engegat Ecoembes que són que he pensat als capitals de comarca sí que és cert que en un futur nosaltres hem la intenció d'implantar en tot el territori aranès. Per l'altre costat, el segon projecte que nosaltres hem metut en marxa és Just Recicli, que consisteix en una app que s'ha treballat des d'empreses locals, empreses aranesi de la Val d'Aran tecnològics, que al final el que volem fomentar és que els grans establiments comerciants hi hagi una escena de transmissió de la empresa concessionària en estar més eficients a l'hora de remassar el cartó en aquests establiments que produeixen un gran volum. Per tant, aquesta penso que hi ha línia a seguir. Jo penso que cal evitar i cal treballar en la imatge del país i intentar veure les aglomeracions mínimes possibles en carrer de cartó o d'altres materials.